Els terrenys de l'antiga Teneria Riba, a tocar del passeig del Remei de Caldes de Montbui, tenen aquest aspecte des de fa molts anys. El ple de Caldes de Montbui d'aquest dijous ha aprovat una modificació puntual del pla d'ordenació urbanística, que afecta tant aquests terrenys com els de l'antiga empresa Sambic. Els espais de propietat privada sumen un total de 27.000 metres quadrats. El canvi aprovat, segons el regidor d'Urbanisme Vicenç Personat, fa que augmenti un 13% la superfície destinada a espais lliures, verds i equipaments. El canvi més substancial és que l'espai central es deixarà com a lliure. També baixa lleugerament la densitat d'edificació i s'hi podran fer un total de 184 habitatges. Un 10% dels terrenys dels plans d'actuació que s'han modificat són de propietat municipal i està previst que s'hi puguin construir habitatges de protecció oficial. Esquerra, CiU i PP han votat a favor d'aquest punt, mentre que PSC i Iniciativa s'hi han abstingut. El ple també ha aprovat, només amb l'abstenció d'Iniciativa, cedir a la Generalitat els terrenys pel nou institut de secundària. De fet, a l'octubre, aquests terrenys ja s'havien cedit per fer-hi l'escola al Calderí i ara s'ha hagut d'aprovar aquesta modificació perquè l'obra finalment serà un institut i no una escola. Els treballs van començar l'estiu i s'acabaran al setembre. El PSC de Caldes ha canviat de portaveu en aquesta recta final de la legislatura. Xavier Ortega, que serà el candidat a les eleccions, substitueix a Montserrat Coll com a portaveu des del ple d'aquest dijous.